a voltes i dilluns de mes a mes, cada dia fossin festes, la Quaresma no vingués. Avui les coques amb llard, que és menjant a Cremadent, es baloten el jovent, qui se'n pogués fer un gran far. La butxaca proveïda, no diguis ja mai que no, i jo sempre cridaria, noia, porta'm el porró. Ai, mares a les canalles, poseu-los un bon vestit per anar a veure en Carnestoltes, que és un home divertit.